Retocs finals a les peces grosses, pinzellades a les fulles que serviran per decorar alguns racons o vetllant perquè la falla tingui moviment després de molts anys. Són els últims preparatius per deixar enllestida la falla del concurs de boletaires de la 66a edició. Com sempre, la colla que s'encarrega de construir-la ha treballat de valent des del mes de febrer per arribar al dia programat, on cremarà com de costum. Enguany, la temàtica de la falla se centra en tres eixos: la sequera, el respecte pel bosc i el pas del temps. Fer una falla que d'alguna manera tractés aquests tres temes. Per tant, tenim la font del bou, que a tots ens agradaria que estigués posada en el seu lloc i rejant aigua. A la falla sí que rejarà aigua. Llavors tenim les dues situacions en què podem trobar el bosc. En un espai hi haurà el bosc ben cuidat, on hi ha els bolets que a tots ens agraden, i a l'altre costat hi haurà el bosc mal cuidat, que és el que d'alguna manera voldríem evitar. I llavors, presidint la falla, hi ha un rellotge de 9 metres que pretén indicar una mica el temps. El temps passa i nosaltres som els que podem decidir si volem una cosa o volem l'altra. La reivindicació arriba després que cada vegada sigui més freqüent trobar brutícia i deixalles al bosc. L'incivisme d'algunes persones molesta i molt els membres de la penya boletaire i per això enguany han volgut plasmar-ho en la seva construcció. Per fer-la ha calgut treballar la fusta, el cartró, paper de diari i cuina i molta pintura per fer els acabats finals. La falla té un gran pressupost que es fa possible gràcies a l'Ajuntament de Berga que hi posa el material. Fa molts anys que tenim 3.000 euros de fusta i ens tenim d'espavilar. Llavors, com que pot suposar no en tenim per gaire res, doncs moltes coses ho fem amb cartró. O sigui, ens dediquem abans de venir a les 9 aquí a passar per les botigues que han tret cartons grossos i agafar-los i això convertir-los en falla. Posar-hi paper de diari, paper de cuina i així pintat i apa. Després d'uns quants anys la falla tindrà moviment. El rellotge mourà les agulles i la font del bou rejarà aigua simulant la que hi havia a Caral anys enrere. Per fer-ho possible, enguany només hi han treballat 6 persones, una xifra molt petita que ha dificultat el procés de producció. Demanen que la gent s'impliqui en fer-la, perquè si no, tard o d'hora, podria desaparèixer aquesta tradició. De fet, a veure, jo, quan era un adolescent, la falla ja s'havia perdut i es donava per tancada. Hi va haver 2 anys que es va fer la foguera del boletaire i d'aquella situació em va revifar un grup de persones, entre les quals m'incloc jo mateix, que en veure allò ens vam posar a fer la falla i ha durat fins ara. Vull dir que jo crec que això té continuïtat. Què pot passar? Que hi hagi un d'alta baix i no hi ha prou incorporacions de persones, però potser després en surten unes altres que ho fan. Jo crec que és qüestió d'anar fent i d'anar tirant i d'estimar les nostres tradicions i, per tant, que no tornem a tenir aquella situació que s'ha de deixar de fer la falla per fer una foguera o per no fer res. Per tant, si aquell moment es va superar, ara també ho hauríem de superar si passés. Però de moment, encara que siguem pocs, això de moment té força bona salut. La falla, que es fa a Berga des del 1920, ha tingut aspectes molt diversos. Entre ells, aquests. El coet de l'any 1961, la recreació de la Font del Vall el 1972, la dedicada al 75è aniversari de la coronació de Caral, el castell del 93, el vagó de tren del 99, els avis boletaires dormint de l'any 2004, la guia boletaire del 2007, les bruixes del Pedraforca del 2008 o el cistell de Vímet de l'any 2015. La construcció del 2024 es podrà veure acabada el divendres d'aquella mateixa setmana. Com de costum, la falla serà cremada diumenge a la nit, just després d'un petit espectacle pirotècnic que es farà a la plaça de la Creu davant de tots els berguedans.